Bon dia a tots, benvinguts a un nou vídeo del meu canal de YouTube. Serà l'últim de l'any i espero que sigui el millor de tots per acabar aquest any 2024. Som-hi! Hem sortit al carrer per preguntar a la gent com acaben ells el cap d'any i ens han respost això. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'han trencat les ales. Quin és el seu ritual per acabar l'any? El meu ritual, Sí. fer un sopar i prendre una copa de cava. Menjar els raïms i mirar una estona a la tele. Bueno, jo la copa de cava li poso l'anell daurat i després poso les calcetes vermelles, que no falti. Déu-n'hi-do, perquè avui a Sant Feliu ens hem trobat que la gent no fa res de No. rituals per Nadal i l'Encarna és la primera persona. Doncs mira, Així que... igual soc la rara. Ni un. Sí, Bueno. allà tirant-nos a l'aigua el dia 1, al matí. Sí. El fred que fot. Sí, amb la fred que fot. Quina és la mentida més gran que ha dit aquest any i que encara no s'ha descobert? Si es pot dir, esclar. No en recordo cap, no en recordo cap. Jo l'altre dia, sí, em vaig dir una de molt petita, la meva neta, que li vaig dir que l'àvia mai de la vida diria mentides i n'hi vaig dir una de petita. mentida o no? Sí, me va veure amb uns paquets i me va dir que vens de fer els meus regalos. Dic, no, he trobat les caixes, els he trobades al carrer. Es pot perdonar. Sí, però no ho sap ella, si veu aquesta cosa que esteu fent. No, la seva àvia no ha dit això. No ha dit res, no cal que pateixi. No ha dit... Que jo hagi dit? Bueno, no solo dir mentires, No te sabria dir cap. La gent de Sant Feliu és molt bona persona. La gent de Sant Feliu no diu mentides, evidentment. Uah. Moltes o què? Bueno, sí. No, se m'ocorreix una que em ronda pel cap aquests dies, que és que em deixaria els cabells llargs. Bueno, no la puc dir, home. Sí, home, sí. Home, no, vull dir! Per què no? No es pot dir, que ho sé, no! No pot dir això. Bueno, segur. No es pot dir, No es pot dir. Desvelaríem la mentida de 2024. És un secret. Vale. Ha vist aquest any 2024 algun famós que no esperava veure? No, la veritat. Ni un? No, cap. És que, evidentment, evidentment, sense que vull dir. No, va, en sèrio. No, ni un? No, no hem vist a cap famós. Cap famós, ni un? Ah, bueno, no. No. A veure, és que jo no vaig per Sant Feliu i me trobo famós, saps? No, mira, l'altre dia vaig anar a veure els monòlegs a Las Vegas, que va venir en Vaquero i em va agradar molt. No? Em va fer gràcia. Una altra sorpresa per l'any 2024. Sí, no, està molt bé, sí, perquè fan monòlegs i venen gent famosa, coneguda, i mira, és divertit. Per tanta pena que tenim, un riure va bé. Aquí, a un pàrquing no és gaire habitual, no? Per fer entrevistes a un pàrquing, bueno, no sé. Mirarem ara per aquí a veure si podem fer alguna entrevista, però ja et dic, avui Sant Feliu està dormit. La gent no surt avui pel carrer. Jo crec que és perquè fa fred. No he trobat mai ningú. Estic pensant... No. Aquest no. No sé si poder abans sí que m'havia trobat algú, a Pirineus, però aquí, per aquí, a Gardenya, no. Són pocs. Bé, doncs ja heu vist les respostes i fins aquí l'últim vídeo de l'any 2024. Esperem que us hagi agradat moltíssim i que passeu molt bones festes i un bon any 2025. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'ha acabat l'eufòria i tot el que volia fer no ho tindré si no m'ho tornes. Aquí és Nadal i estic content.